Un catedràtic tan realista com tu deu espantar els seus alumnes, perquè, home, tu el futur no el pintes massa bé. La ciutadania no creus que ja sap què és el que feia fa 6 anys? Santiago, un moment. La qüestió és que tu, per exemple, avui encara dius el futur serà més negre que el present. Espera un moment, Santiago. I tu encara penses que això de la revolta no està de moda? És a dir, a veure... Santiago, un moment. D'acord? Tot això que estàs dient ho estan sentint els teus alumnes. Tu els estàs dient que quan surtin d'aquí amb prou feines tindran diners per comprar-se un Big Mac? És que molta gent gran els han acomiadat. Quan la gent sent coses d'economia... Jaume, espera un moment, caramba! Li aplicaràs el 30%? Jaume, espera un moment! I dir que... Jaume! Santiago, un moment. Deixem-ho aquí? Vale, deixem-ho aquí. Deixem-ho aquí, Santiago. Vale.